Hola a tothom, avui estic aquí per parlar-vos de la representació teatral de la plaça del Diamant dirigida per Carlota Subirats que estan fent actualment al Teatre Nacional de Catalunya. Jo la vaig anar a veure ahir i em va agradar moltíssim, us la recomano al 100%. Entre diverses coses, per què la recomano tant? En primer lloc, respecta superbé el caràcter narratiu de l'obra, perquè recordem que és una novel·la en origen i s'adapta al teatre, en aquest cas, a partir de 11 actrius, però no que fan diferents papers, sinó que totes són les diferents veus de la Colometa en diferents moments vitals, amb diferents edats, i ens serveix per donar una sèrie de perspectives. A més, em va emocionar moltíssim en molts moments. Jo tenia un nus a la gola a punt de plorar, o sigui, el dramatisme amb l'escenografia, les llums, la música, les actrius s'aconsegueix i és increïble. I també perquè us la recomano perquè es veuen molt bé els símbols de la novel·la, com per exemple el ganivet, l'embut, el cargol de mar que fa el so a l'orella, i les balances apareixen d'una manera molt recurrent i queda molt clar, com a mínim sabent una miqueta d'abans el que signifiquen i la rellevància de la novel·la. Així que feu la selectivitat aquest any de l'obra o no, al 1000% recomanat, aneu, és una experiència total per fer un pla. Així que ja sabeu, fins al... ho tenim aquí, 5 de novembre ho podeu aprofitar, aneu-hi, no us ho penseu. Adeu!